El Ball de Gitanes i el Ball de Cintes han posat la música als tres tombs de Bigues i Riells. La festa de Sant Antoni Abat ha rebut enguany 188 inscripcions, tot un rècord de participació. Buf, ve gent de tot arreu, ve gent de Sabadell, de Caldes, de Montornès, de la Roca, bueno, Polinyà, bueno, bé, de tot el que és totes les rodalies. Hi ha gent que la tenim controlada perquè nosaltres ho fem per canvi, i hi ha gent, doncs, que s'han enterat de que fem la festa i venen a participar-hi. Fa més de 10 anys que aquest format de la festa atrau multituds. A banda de les actuacions, les paradetes d'artesania i productes naturals han estat un altre dels al·licients. Però el més esperat ha estat la rua, amb animals de tir de tota mena. Bous, ases i cavalls, així com carruatges i tractors antics, han desfilat pel poble al llarg de 4 quilòmetres, abans de rebre la benedicció del mossèn. Sí que porto una feina, perquè nosaltres portem des del setembre, que ja mirem d'anar-lo organitzant fins a arribar al dia d'avui, el 9 de març, i clar, quan veus que, doncs, la gent en respon, que tothom està content, que el dia també és bo, doncs tot això t'omple. El pati del centre cívic també s'ha habilitat per acollir un circuit de ponis pels més petits, un reclam exitós per assegurar una cantera que garanteixi la continuïtat dels tres tombs.